I per circumstàncies de vida vaig marxar a València a treballar i vaig fer la meva família, la meva exdona, els meus fills són aquí al poble de Aielo, que és un poble que es dedica quasi bé a treballar el vidre, tot de fort de vidre, i mira. I en aquest moment, doncs mira, vaig veure que venia el Bàsquet Manresa i em va agradar, dic, doncs mira, traurem una entrada i anem a veure el bàsquet. I ara jo penso que aquesta temporada l'equip anirà prou bé, de moment. Sembla que treballen prou bé, per la ràdio, per tot, per internet, per tot, sí, sí. Diàriament, al Ràdio Manresa, a la cadena SER, i anem anant, i què diuen els valencians? Em fa molta il·lusió poder enraonar amb tu, perquè això sortirà en un puesto que jo he nascut aquí i per coses de la vida he tingut que marxar i estic supercontent. Mira, estic bastant nerviós, t'ho dic de veritat, Maria Àngels, Esteve i Salvador, que vagi bé i que guanyem, Apa, ja es veurem. Adéu-siau.